Nosaltres no hem vingut als ajuntaments a intercanviar interessos ni a estendre catifes de colors als poderosos que juguen amb la nostra misèria, sinó que el que volem fer és respondre a les crisis de forma col·lectiva. Volem donar respostes a les necessitats de la comunitat pensant en els interessos generals. Els que volem pediatres en els nostres centres públics som més. Els que tenim por i no sabem com fer-ho, perquè la salut pública no ens dona solució a problemes emocionals i veiem els nostres joves que estan patint i no ens donen hores especialistes fins aquí no sé quan, som més. La gent que tenim problemes seriosos per pagar el lloguer, per tenir un projecte de vida, som més. Aquest 28 de maig sortim a convèncer. A convèncer, a convèncer, a convèncer i a guanyar. Perquè la CUP volem una alcaldia per una ciutat justa, diversa, orgullosa, feminista, inclusiva. Una alcaldia de la gent, una alcaldia al servei del poble. Visca la CUP, visca vosaltres i visca la lluita. Juntes, construint l'alternativa, per la llengua, la vida, la terra. Juntes, podrem dir futur per tots els d'ahir, la lluita d'avui. Juntes, construint l'alternativa, per la llengua, la vida, la terra. Podrem dir futur per tots els d'ahir.